Méndez allunya la pilota. Quan pot quedar Marcos Méndez, que se'n va a la porteria sol, és a la frontal de l'àrea, pot picar, i ha hagut de posar el peu Àlex Cano en última instància. Se li ha fet de nit a Marcos Méndez, que anava sol, amb un refús ha quedat sol davant del porter i ha perdut massa temps. Quan anava a xutar li ha posat el peu molt atent Àlex Cano, i el Sant Andreu que desaprofita una acció molt i molt clara. Cardicanos a l'interior de l'àrea, i la rematada i el gol. I el gol de l'Europa, una passada llarga, com veníem dient durant tot el partit, durant aquests 27 minuts, i el control amb el cap, la rematada, l'engalta a mitja altura, el pal llarg de la porteria de Nil Torreguitar. S'avança l'Europa al minut 27 de partit. Sant Andreu 0, Europa 1. Retalla, ara sí, arriba a la línia de fons, centra, remata, Serrano, la pilota al pal! La pilota al pal, queda viva, Flere prova de refusar-la i l'allunya Àlex Prat. L'ha tingut el Sant Andreu, la més clara del partit. Hi ha un jugador a terra, s'endú la pilota Casti. Casti l'obre, segueix atacant. Lucas Viña fa la centrada, la rematada, no hi ha ningú, fora! Ara el Sant Andreu sí que apreta. Ha sigut claríssima la que ha tingut Sergi Serrano. La centrada rasa, perfecte, ho veníem dient que no acabàvem de ser precisos, doncs ara Lucas Viña li ha posat una centrada dolça per Sergi Serrano, que té temps de controlar la rematada, que no acaba de ser perfecta perquè s'estavella amb molta violència contra el travesser. Lucas Viña fa la centrada, prou de desgarrar la gol! D'una àrea a l'altra, la centrada de Lucas Viña, a directe a l'àrea, anés i la rematés qui sigui, perquè hi anava Marcos Méndez, i anava Marc Curado, que és qui ha acabat empenyent la pilota. També hi anaven jugadors de l'Europa, i a la sortida Juan Flere, finalment és Marc Curado, l'extrem de la banda dreta, qui acaba rematant la pilota al punt de penal per fer l'empat a 1 al 17 de la segona part. No estava creant massa perill, no havíem provat del tot a Flere, però a la primera que hem rematat a porta, acabem fent el primer a l'empat a 1. Quedarà encara mitja hora més el que pugui afegir l'àrbitre perquè el Sant Andreu faci el segon. Un gol que reactiva el Narcís Sala.